Ja tindrem cuiner. Home, ja era hora. Per mi que s'ha trastocat, no? Si t'estimes més que foti el camp perquè al teu bar no hi vols delinqüents, només m'ho has de dir. Què vols prendre? Et sembla bé el que deien? Que condena, Max, no em facis xerrar, que no en tinc ganes. Doncs bé que amb elles xerraves. Escolta, jo no tinc per què ficar-me amb el que diu la clientela. I encara menys fer-los callar. Ets el meu nebot, i mai no diré mal de tu. Però vull que sàpigues que jo penso exactament el mateix que elles. T'estàs equivocant, Max. No sé qui tu te'n fots amb un paio així. Ves perquè alguna n'amaga. Perquè si no ja em diràs... Remei. Sí. El Max és el meu fill. I no vull que davant meu ningú em parli així. Però Clara, si tu mateixa penses que el Max... Prou, Remei. Tant se val el que jo pensi. Si el Max ha decidit que el Iago sigui el seu nòvio, és el seu problema. I nosaltres no n'hem de fer res. I que no et torni a sentir parlar així d'ell. Max, mira. A cara de collons, Quan hi hagi els mobles, sonarà que hem canviat de pis. A quina hora els porten? Doncs hem quedat que allà a les 6 serien aquí, Has vist? Ara viurem com senyors, que ja ens toca. Max, recorda que has de pensar de quin color vols l'habitació. A mi està bé com està. Microones. On és l'aigua? Max, collons, que ens quedarà una casa de colló de mico. I la teva habitació sembla un catàleg de rampoines. I què? Ai, mira. Has vist? Que ens hem de renovar, Max, que el temps passa. I nosaltres canviem, i el nostre entorn també ha de canviar. Mira, la casa on vivim és un reflex del que som. Demà al matí, a primera hora, anem a la botiga i encarreguem un llit i un armari nous. Hi ha uns quants que poden anar bé. Però això ho has de decidir tu, esclar. No sé si m'explico, Ben guais. Sí que t'expliques, Benny, però no m'estàs escoltant. Et dic que jo no vull canviar res. On collons és el gerro de l'aigua? Max, què te'n patrolles? Una mica de disseny no li fa mal a ningú, Doncs a tu ja te n'ha fet. Ara no sé si t'expliques. Que sembla que t'hagis trastocat, Benny. Però tu et sents quan parles? Tot el dia parlant de mobles, de si són fashion o no, de l'agència aquesta i de no sé quantes xorrades més. I em començo a estar una mica fins als collons. Ei, tampoc cal que posis així, Si estàs emprenyat perquè hem fotut a la garjola el delinqüent del teu nòvio, a mi no m'ho facis pagar. A mi potser m'agrada el disseny, però tu últimament sembla que t'agradi la presó. Ja saps què? Què? Que tu i el teu disseny ja us en podeu anar a casa. Escolta, Max. La vista per la teva llibertat provisional serà... Aquest divendres. Tan aviat? Vols estar també temps tancat? No, esclar que no. Doncs ja està. Ens tornem a veure demà passat. Santi, Iago. això, vinga. Adéu. Aquest era el sopena? Sí. Què? Com ha anat? No sap ni com em dic, Max. És un cas nou, és normal que en tingui 1000 més al cap. Això és el que em fa patir. I tu com estàs? Això t'hauria de preguntar jo. Aquí dins tot és una puta merda, Max. Però què ha passat? Si no fos perquè sé que tu hi ets, no sé si ho aguantaria. Max, no saps com és la gent aquí dins. No saps el que són capaços de fer. Va, Iago, ja falta poc. Divendres et donaran la provisional. I tornarem a estar junts. I si no me la donen? Això no ho has ni de pensar.
Però per tu és fàcil de dir. Tu sortiràs d'aquí i tornaràs amb el teu pare, els teus amics i tota la gent que t'estima i t'ajuda, Max. I en canvi tornaré a aquesta puta merda de cel·la. I estaré més sol que mai. No estàs sol. Em tens a mi. Encara que no hi sigui, és com si fos. No, Max, tu no hi ets. No hi ets. I no sé si ho podré aguantar gaire més. Ei, sisplau. Iago, no et pots enfonsar ara. Has de ser fort, em sents? Només seran uns dies. Després sortiràs d'aquí.